Arquim és una empresa especialitzada en la construcció modular d'edificis de tot tipus, habitatges, equipaments, amb un sistema propi d'entramat lleuger de fusta i industrialitzat a la nostra fàbrica. Tots els nostres edificis són sostenibles perquè utilitzem la fusta, que creiem que és el material més sostenible que hi ha, perquè és el que menys emissions de CO2 genera. Per una altra banda, els nostres edificis tenen un envolvent amb un nivell d'aïllament molt més alt que la construcció tradicional, de l'ordre de 3 o 4 vegades més que una construcció que compleix estrictament el codi tècnic, que és la construcció tradicional, i això vol dir que podem tindre un estalvi d'entre el 70 i el 80% en calefacció. Espanya no és el país més conscienciat, però Europa cada cop està més conscienciada que hem d'anar cap a una construcció cada cop més sostenible, o sigui, cada cop més eficient en quant al consum de recursos, començant per l'energia, l'aigua i molts altres recursos. I a Espanya, doncs, mica en mica, la gent va agafant aquesta consciència. Nosaltres tenim clients que construeixen amb el nostre sistema pel fet que és més sostenible. Per la rapidesa constructiva en tema d'equipaments és un valor afegit molt important i quant al tema de l'eficiència energètica, del estalvi en el consum energètic, això també és una raó molt important. En aquest edifici ens ha contractat la propietat per fer un edifici de 6 habitatges, és un edifici residencial, i la propietat ha valorat molt el que sigui un sistema constructiu sostenible, amb materials sostenibles. Està certificat per Green Building Council Espanya amb un certificat que es diu Verde, o sigui que és molt sostenible aquest edifici, i la propietat està convençuda que aquest valor afegit que li està donant a l'edifici li permetrà tindre, són edificis per lloguer, són habitatges de lloguer, i li permetrà tindre un perfil de llogater d'un nivell millor i poder-ho llogar a un preu més alt perquè la gent valorarà aquest valor afegit. El procés constructiu d'aquest edifici han sigut 5 setmanes de fabricació de tots els mòduls que formen l'edifici en taller i 4 dies per muntar l'envolvent d'aquest edifici, que es va començar a muntar ahir dimarts i s'acabarà divendres. En 6 camions com aquest que pots vindre aquí venen tots els mòduls i es va muntant planta per planta. L'envolvent queda totalment acabada i a partir de la setmana que ve ja entrem a treballar a l'interior en instal·lacions, paviments, revestiments, cuines, banys, i en qüestió entre 2 i 3 mesos més l'edifici estarà totalment acabat. En total, 4 o 5 mesos. La crisi ha estat un punt d'inflexió vital. La construcció tradicional està tocada de mort, perquè la gent, no hi havia un altre sistema constructiu, la gent construïa de la manera que s'ha construït tota la vida perquè no coneixia un altre sistema, però a partir de la crisi hi ha hagut una criba molt important. A Espanya s'ha construït molt malament de sempre i aquesta crisi ha servit per fer una criba molt important i a que la gent comencés a repensar i a innovar en sistemes nous que fossin més eficients. Ara mateix hi ha molts sistemes prefabricats, amb acer, amb formigó, amb fusta. Nosaltres hem apostat per la fusta perquè creiem que és el material del futur, però qualsevol altre sistema constructiu prefabricat en aquests moments està tenint molta més sortida que la construcció tradicional, que realment ha quedat bastant tocada.